Bon dia i gràcies per escoltar l'informatiu Ens posem al dia. Una plaga de paparres ja està a 8 comarques catalanes: Barcelonès, Maresme, Garraf, Vallès Oriental i Occidental i Baix Alt Penedès. El perill és que poden transmetre malalties greus com la febre hemorràgica, tot i que de moment no se n'ha detectat cap cas a Catalunya i només una desena a l'estat espanyol. La prevenció és sobretot portar roba llarga i clara, portar mitjons i sabates i utilitzar repel·lents autoritzats. Per altra banda, el papa va demanar perdó per haver dit a porta tancada que als seminaris hi ha massa mariconeig. Ho va fer a través del director de l'oficina de premsa de la Santa Seu, Matteo Bruni, que va afegir que el papa en cap moment va voler ofendre ni expressar-se en termes homofòbics perquè a l'Església hi ha lloc per tots. Pedro Sánchez diu que reconèixer Palestina com a estat no va en contra de ningú i només té per objectiu que Israel i Palestina aconsegueixin la pau. En futbol, Xavi perdonarà al Barça 11 milions del que li quedava de contracte, però el seu staff sí que cobrarà el complet. El vicepresident del Barça, Rafa Yuste, va dir ahir a la nit que avui es farà oficial el fitxatge de Hans Flick com a tècnic blaugrana. En bàsquet ACB, semifinals, primer partit disputat ahir, Unicaja 79, UCAM Múrcia 88, amb 23 punts de Dustin Sleva. Avui comença la semifinal Madrid-Barça, el millor de 5, a partir de 2:15 del vespre. Per cert que el pivot del Madrid, Edi Tavares, ha renovat 5 anys amb el conjunt blanc. A l'NBA, Minnesota ha guanyat 100-105 contra Dallas i, per tant, ara la conferència oest, la final ha estat 3-1 a favor de Dallas. En tenis taula, la llegenda alemanya Timo Boll, de 43 anys, planeja retirar-se del primer nivell mundial després dels Jocs de París. En aquests moments és el número 25 del món. Avui que és Santa Úrsula i Sant Pau VI, felicitats, i per molts anys si celebres aniversari. El temps, sol i més calor. I això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.